Hola, avui us parlaré una mica sobre aquest llibre que es titula I a tu què et passa, Lío? L'autora és la Maria Enric i la il·lustradora és la Montse Espanyol. És de l'editorial Anima Llibres i pertany a la col·lecció La Formiga Vermella. L'edat recomanada per llegir-lo és a partir de 10 anys, però és fàcil i de bon llegir i té 109 pàgines. En aquest llibre hi passen forces aventures i no hi ha gaires dibuixos, però els que té són molt bonics. La lletra s'entén molt bé i és de color negre. Aquest llibre va de que la Lia està tipada que els seus pares discuteixin tots els dies. I a més no volen anar al poble de Vilet, on se celebrarà un concurs de gossos que la Lia i l'Estolfi, el seu gos, hi participaven cada any. Al final, la Lia va decidir que hi anirà tota sola, però per sort el seu amic l'Oleguer l'acompanyarà. Un bon matí, ell i el seu company es van despertar i van començar a anar al Vilet caminant. Per el camí es van trobar persones, animals i més coses. Es va fer fosc i es van perdre i no van arribar mai al poble de Vilet. Si voleu saber com acaba i més coses del llibre, llegiu-lo i ho descobrireu. Jo aquest llibre el recomano a tothom i a mi personalment m'ha encantat. Un petó, fins una altra!